Consellera Capella, bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta jornada en què el Suprem ha tombat aquest tercer grau dels presos polítics i on hem vist que el jutge Marchena diu que el principal argument per retirar-lo és que és prematur, que encara no toca. No sé si hi ha un límit o si toca o si s'ha d'esperar la meitat de la condemna, la quarta part. Està marcat, això està estipulat? La llei no ho preveu. I, per tant, allà on no preveu la llei, no sé per què haurien de distingir ells quan es tracta d'anar en detriment dels drets de les persones. Per tant, la llei penitenciària, la llei orgànica general penitenciària, no estableix respecte al tercer grau les condicions que diu la resolució del Suprem. I, en tot cas, el que ve a dir és que s'ha de valorar tota una sèrie de circumstàncies. També el Suprem diu que la llarga condemna és un determinant, és una circumstància més, no és determinant. Per tant, doncs el Suprem un cop més va posant condicions. Tercer grau i 100.2. Tot alhora, sí. Sense sortides per poder treballar, perquè diu que no hi ha connexió amb un procés de reinserció. Bé, després el Tribunal Suprem també entra en la seva pròpia contradicció, perquè també fa allò de l'excusatio non petita, accusatio manifesta, és a dir, es posa la tireta abans de la ferida i ens acaba dient que no estan condenats per cap delicte polític, ni per pensar, ni per ser independent, que no se'ls persegueix ideològicament. Per tant, que si se'ls condemna per delictes que tenen una naturalesa política, quin ha de ser el tractament per la naturalesa política. Jo també aquí entraria a considerar la sentència que va dictar el Tribunal Suprem en el seu dia, perquè res dels fets que van passar aquí tenen a veure amb aquells delictes pels quals van ser condemnats i en aquells que inicialment se'ls va imputar com era la rebel·lió, que va ser la manera d'apartar-los de l'arena política. Per tant, no tenien res a veure amb el que diu el Codi Penal, no tenien res a veure amb el que van redactar, com ho van redactar els diputats i els senadors, ni amb els debats parlamentaris, etc. Diu, de fet, no se'ls persegueix políticament perquè diu, home, si vostès estan governant la Generalitat, no? Bueno, aquí també el Tribunal Suprem ha passat d'amenaçar a les juntes de tractament, acaba ara fent unes valoracions i espero que arribi un dia que aterri i que faci allò que li toca fer, és aplicar el dret. També s'equivoca aquí el Tribunal Suprem quan diu diverses coses. Una de les que diu és que ningú pot buidar de contingut la seva sentència d'un procés que també s'autocalifica d'històric. Bé, doncs també recordar-li al Tribunal Suprem diverses coses. La primera, el tercer grau, el 100.2, no són maneres d'eludir el contingut de la sentència, sinó que són maneres de complir una sentència, perquè així ens ho diu la llei penitenciària. Dos, les juntes de tractament i els funcionaris públics, doncs les seves conviccions no tenen res a veure amb les resolucions que els hi toca fer. I m'ho han sentit dir també allò, ni cap convicció personal, ni del president Torra, ni de la consellera Capella, ni de cap dels consellers del govern de Catalunya, ni de cap dels funcionaris públics del govern que depenen del govern de Catalunya, doncs variarà una sentència que és injusta. Tres, allò que van dir les juntes de tractament i, per tant, el que han dit els funcionaris públics ho han avalat els jutges de vigilància penitenciària, que són els que estan sobre el terreny, que són els que coneixen exactament tots els requisits, condicions, valoren, etc. Per tant, quan el Tribunal Suprem pretén estirar de les orelles, en aquest cas, a l'administració competent, doncs no ho està fent a l'administració competent i està estirant les orelles als jutges de vigilància penitenciària, perquè en definitiva són els que han avalat totes les resolucions prèvies. Bé, ha dit també que les juntes d'avaluació no poden ser com una tercera instància, no? Bé, ells venen a dir això, que no són una tercera instància per buidar de contingut la seva sentència que ha estat dictada en un procediment històric. És que ningú buida de contingut la seva sentència, perquè el que deia abans, no? Escolti'm, aplicar el tercer grau, aplicar el 100.2, no és dir que la sentència no s'apliqui. La sentència s'aplica, s'executa la sentència, perquè la llei preveu que, efectivament, una manera de compliment és el tercer grau. I, clar, per què se'ls va donar el tercer grau? Per què les juntes acorden que els correspon el tercer grau? Per què els jutges avalen que els correspon el tercer grau? Doncs perquè aquestes persones, totes aquelles coses i requisits que exigeix la llei, doncs les compleixen
i el tractament i, per tant, les accions que han dut a terme a la presó, doncs consideren les juntes de tractament, que són les que en saben, que estan al peu allí cada dia, al peu del canó, si se'n permet l'expressió, avaluant els presos i les preses polítiques, però també els altres presos i preses que hi ha a les presons catalanes, doncs analitzen i fan els seus informes, que són informes tècnics. I després aquests informes tècnics són susceptibles de ser valorats, doncs impugnats pel fiscal, per les parts, però també avaluats pels jutges de vigilància. Fins a quin punt trepitja el Suprem un terreny que no és seu, un àmbit que no és seu? Hi ha un canvi de regles del joc? La competència per decidir sobre les sorties per treballar o per fer voluntariat no acaba sent El Tribunal Suprem trepitja un terreny que no és seu quan en el 100... Bueno, fins al que llavors era, quan parla del 100.2, en les condicions que en parla i diu que allò que fins ara havien fet els tribunals aquí a Catalunya o a qualsevol dels indrets de l'Estat, doncs ja no és susceptible de ser considerat matèria pròpia de règim, això és molt complicat ara d'explicar-ho aquí en 2 minuts, però considera que és un tema de classificació com el tercer grau, que sí que li correspon al Tribunal Sentenciador. L'anomalia que sigui el Tribunal Suprem té a veure pel propi inici del procediment judicial contra les preses i els presos polítics, perquè van ser primer investigats per l'Audiència Nacional i després va ser qui va assumir la competència, la instrucció al Tribunal Suprem i l'enjudiciament del Tribunal Suprem. Per cert, que ells han perdut una instància, és a dir, se'ls va vulnerar tota una sèrie de drets, el dret al jutge predeterminat per la llei, que és el que et correspon, no un que te'l salten en funció d'una circumstància determinada, i després la doble instància penal, la impossibilitat que revisin la sentència a un tribunal superior. Creu vostè, consellera, que aquesta interlocutòria pot acabar condicionant el treball de les juntes de presons d'ara en el futur, o... Pot arribar a condicionar, no hauria de condicionar, perquè en definitiva la llei penitenciària es fonamenta amb uns principis molt clars: preparar les persones per la llibertat, i per tant això vol dir l'anàlisi diari de les actuacions, el tractament i per tant la progressió. El que no pot ser és que sigui la situació d'una persona privada de llibertat en un centre penitenciari sigui estàtica, no és això. No és això el que persegueix la llei, i en definitiva, perquè no és que ho digui només una llei orgànica, que a més va ser la primera que es va aprovar en el Congrés i en el Senat. La primera llei de la democràcia és aquesta, i per tant va ser elaborada per gent que prèviament havia passat per la presó. Per tant, si li busquem també el sentit a la pròpia llei i que va en consonància amb el que diu l'article 25 de la Constitució, és que al final els primers que es carreguen la Constitució i que no li fan dir a la Constitució allò que hauria de dir són aquells que tot el dia la blasmen i que per tant van dient el que van dient. I espero i desitjo, com sempre passa al final, que tothom continuï fent la seva feina de forma objectiva, professional, responsable, d'acord a la llei, etc. Quin mal ha fet? Ho tornarem a fer? Perquè es recull també com un motiu de... No, escolti, no s'han penedit. Sort que no és una qüestió ideològica, perquè què vol dir això que ho tornarem a fer? No tenen cap condició per tornar a fer allò que suposadament diu que van fer. No tenen armes, no tenen cap element per cometre el delicte, ni el de rebel·lió ni el de sedició. Mirin si era impossible de complir aquell delicte, que ara ja es parla de modificar el delicte de sedició, perquè com que no estava previst pel que va passar a Catalunya, és tan bèstia l'aplicació, si se'm permet també l'explicació o l'expressió que utilitzo, és tan fora del dret el que ha passat, perquè clar, en el context europeu no té encaix això. Per tant, ho tornarem a fer. Què vol dir ho tornarem a fer? O sigui, com un tribunal pot valorar una expressió que a més forma part de la llibertat d'expressió, de la llibertat ideològica? Ho tornarem a fer vol dir treballar i defensar, jo entenc així, treballar i continuar defensant que la independència és el camí per arribar a l'objectiu que no és un altre que la construcció de la República Catalana. I per tant, estem en el terreny ideològic. Aquesta tarda hem vist una piulada de l'Associació de Fiscals via Twitter,
la que podem recuperar. De fet, han difós un titular d'un mitjà de comunicació del diari El Mundo que diu que Oriol Junqueras es torna a menjar el torró a la presó de Lledoners. S'ho agafa vostè això com un escarni? Després l'han retirat, també n'han fet un altre sobre Carme Forcadell. Vaja, només han repiulat, en tot cas, aquesta informació, aquest titular, no? D'on ja nunca tenien que haver salido, no? Primer, impropi, inadequat, fora de les obligacions que legalment tenen els fiscals. És l'associació majoritària, l'organització més important dels fiscals, en aquest cas dels fiscals de l'Estat espanyol. Inapropiat i inadequat, que diu que no s'adiu amb els principis que ha de regir l'actuació del Ministeri Públic, que no són uns altres que l'interès general, l'interès de la llei pel bé comú, amb imparcialitat i amb cap més subjecció que no sigui la llei. Per tant, quan estan dient això, clar, jo ara li diria, Déu ens en lliuri que acabin portant la instrucció d'una causa o a la millor... Facin de jutges. Bueno, primer que facin d'instructors, perquè doncs uns quants deurem desfilar pels tribunals. Per tant, o sigui, jo crec que és inadequat, que, en fi, diu molt poc de la qualitat professional de qui és capaç de fer això. I, a més, li diré una altra cosa. Amb independència que puguis tenir simpatia o no simpatia per l'Oriol Junqueras, per la presidenta Forcadell, no tenir considerat... Una persona que acaba en una presó es mereix tot el respecte igual que una persona que està en llibertat. I aquells que han de vetllar per l'aplicació de la llei, per la protecció de les persones, per garantir els drets fonamentals i les llibertats públiques de tothom, també de les persones privades de llibertat, doncs diu molt poc del que són com a persones i del que són com a professionals quan fan això. Per cert, que també parlant de xarxes, avui també he vist encara una altra piulada, en aquest cas del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, recordant que el 19 de desembre del 2019 va dictaminar que una persona escollida per les urnes adquireix l'estatus de diputat del Parlament Europeu en el moment que es fa la declaració oficial dels resultats i que gaudeix a partir d'aquell moment de la immunitat. Seria el cas d'Oriol Junqueras. Ha semblat que amb mitja hora de diferència del pronunciament del Suprem, a què ha passat ara, a què ve aquest recordatori? Doncs això, que sembla mentira, que fa un any que va passar i que ens ha passat tantes coses que ja no recordem el que havia passat en aquell moment i que, en definitiva, també en aquell moment es van vulnerar molts drets. Se'n van vulnerar molts. Entre ells, doncs, ells eren ja diputats i eurodiputats i també se'ls van vulnerar tots els drets. Des del dret a estar assegut en un escó del Congrés de Diputats o en el Senat, en el cas d'en Raül Romeva, com després, en el cas d'Oriol Junqueras, la possibilitat de ser eurodiputat. Aquí han passat coses que tindran transcendència no ara també, sinó més enllà, i que a més ens haurien de preocupar a tota l'Europa que és demòcrata i que a més té conviccions democràtiques, i em sembla que va ser fa poc un fiscal francès que li recordava al fiscal Saragossa que defensar el que defensava el fiscal Saragossa respecte a la no immunitat i, per tant, a la no condició d'eurodiputat, en aquest cas, no sé si era del president Puigdemont i, per tant, també de l'Oriol Junqueras i, per tant, de l'Antoni Comín, etcètera, doncs que això a França no passaria. No passaria. Per tant, un recordatori: a França això no passa i, en canvi, l'Estat espanyol passa. Creu vostè que marca el camí de l'informe del Suprem sobre l'indult, el que hem vist avui? Doncs l'informe que faci el Tribunal Suprem pot fer el que cregui que ha de fer. És el govern decideix, no? Aviam, si porta la mateixa velocitat que ha portat per resoldre els 100.2 i els tercers graus, doncs ja saben vostès que les causes han pres, doncs s'han de resoldre amb celeritat. Esperem que ho facin quan toqui, però que en definitiva també l'informe que faci el Tribunal Suprem no és vinculant. I per tant que el govern de l'Estat espanyol pot decidir amb independència del que digui el Tribunal Suprem. Creu que el rei el signarà, aquest indult? Perquè hi ha com una pressió sobre el monarca. El monarca té molts problemes, diria, últimament. El problema menor que deu tenir en aquests moments
el cap d'estat, el rei d'Espanya, no deu ser pas la signatura dels indults. Jo diria que aquestes qüestions que li han anat passant des del seu pare, les vinculacions amb fundacions, la renúncia a una herència futura, que això des del punt de vista del dret saben vostès que és impossible, però tot i amb això fan el paripé d'aquesta renúncia a una herència futura vinculada a una fundació del seu pare que ha rebut, no se sap ben bé d'on els fons i d'on venen, i afegit per aquesta caterva de militars, bé, jo qualificaria de feixistes, perquè aquests parlen de pronunciamientos, és a dir, si té sentit al Codi Penal el delicte de rebel·lió o de sedició, és perquè en l'estat espanyol hi ha hagut una llarga tradició de militars que s'han aixecat amb armes, alzamientos militares i pronunciamientos. La paraula pronunciamientos només existeix en el diccionari espanyol. En cap país del món això no existeix.